de nou junts als Premis Nobel de la Pau d'aquest any. Rajendra Pachauri i Al Gore, un el director del Consell d'Experts de Nacions Unides i l'altre el polític passat a gran comunicador. Nosaltres, l'espècie humana, ens enfrontem a una emergència planetària. Aquesta frase encara ofèn algunes orelles. Al Gore ha dit que els Estats Units estan obstaculitzant les negociacions, però que això acabarà amb l'elecció del proper president, sigui del partit que sigui. Washington suposa xifres concretes per reduir els gasos contaminants. La majoria de països, en canvi, proposen reduir-los fins al 40% d'aquí a 12 anys. Un dia abans de la clausura de la cimera de Bali, Nacions Unides tem un acord massa general i poc efectiu. La majoria d'experts desplaçats aquí a Bali coincideixen en que les responsabilitats del canvi climàtic són comunes però diferenciables. És a dir, que aquells que més l'han provocat també són els que haurien de comprometre's més a redreçar-lo, o en altres paraules, a posar els diners sobre la taula. Sergi Vicente, TV3, Bali.